Avui he tornat al lloc on vaig néixer. M'han reconegut els amics de sempre. He pogut parlar de quan anàvem als padres, les hores de joc, la pena i l'Alhambra. I és que jo he tornat a caminar per dins la plaça. He vist els carrers, l'alt campanar, font de l'església, des on he escoltat el toc de l'Enrica. Fa quasi 30 anys que la batejàrem, el cor ha fet un nus, l'esperit a l'aire. I és que jo he tornat al camí de casa. Vila de Molins de Rei, la del pont de 15 arcades, són 12 molins reials que t'han fet anomenada. Ovilla de terra endins, al bell mig de les muntanyes, al passar pel teu costat et somriu el Llobregat. Encara he trobat el pedrís de casa, on seia a parlar cada vespre amb mon pare, i la vorera estreta per on passava ma cosina Mercè, que tant estimava. També m'he aturat a recordar el vell teatre, on el meu germà, un Sant Miquel, canta Granada. Avui ja no hi són ni el pont ni el meu pare. El córrer del temps m'ha tornat a casa. De tot he parlat al trobar la mare, que m'ha obert el portal com la Vila Imada. Vila de Molins de Rei, la del pont de 15 arcades, són 12 molins reials que t'han fet anomenada. Ovilla de terra endins, al bell mig de les muntanyes, al passar pel